L'evolució de la situació sanitària provocada per la Covid-19 ha obligat a variar la celebració de les festes d'estiu 2020 de Guadassuar. Enguany, l'evolució favorable de la pandèmia i l'avanç de la vacunació ja ha permès treballar per a tornar a celebrar alguns actes festius, però com que la situació continua sent especialment delicada, des de l'Ajuntament creuen que la prudència i la responsabilitat han de guiar qualsevol pas que donen. Així doncs, acordat per unanimitat de tots els partits polítics amb representació a l'Ajuntament i posant la decisió en coneixement de totes les parts implicades en les festes, l'organització d'actes festius en format adaptat per tal de respectar la normativa vigent i les mesures de seguretat relatives a l'aforament, la higiene de mans, la distància de personal, etc. Correcte, sobretot fer cas al que ens diuen les administracions competents en esta matèria, es faran que pront tornen les festes o el que puguen fer se faci amb la màxima seguretat, per això que la gent que participe aquest estiu, este mes d'agost, en els actes que hem preparat amb totes les mesures de seguretat, que les complisquen per a poder tindre dins del que cap unes festes adaptades a la situació més alegres i més compartides possibles. Concert de la banda l'any passat es van també reubicar, però enguany es recuperen en el dia de la vespre del Crist i el dia de Sant Roc. A més, el 6 i el 7, el dia del Crist i la Misericòrdia, tindrem els espectacles habituals per la nit, les revetles també en exterior, amb distància, i la gent del poble també estarà convidada, igual que la cavalcada de l'Alfàbega reinventada amb punts estàtics de ball a certes franges horàries per a que tota la gent pugui acudir amb distància de seguretat. I això ens permetrà alguns actes més que anirem anunciant a poc, perquè sí que estem esperant que les autoritats sanitàries ens permeten realitzar-los. Ens anunciarem per tots els canals possibles per a que la gent del poble s'assabenti. També s'ha acordat la suspensió de la Setmana de Danses de l'agost de 2021 pel seu caràcter obert i participatiu, que no permet complir estrictament totes les recomanacions decretades. Tampoc hi haurà danses. La veritat que és una tristesa haver anunciat la suspensió de les danses, perquè és la setmana pràcticament més important per a la població de Guadassuar, i aquesta setmana la tornem a viure en tristor. Hem preparat algunes activitats significatives, no participatives de molta gent, perquè la veritat que la festa de les danses es caracteritza per la gran quantitat de gent que participa. És una festa oberta en la que ja sigui el veïnat de Guadassuar o les poblacions veïnes participen en esta festa tan important declarada bé d'interès cultural. La resta de programació preparada s'anunciarà els dies previs a les celebracions a través dels canals oficials de l'Ajuntament i està supeditada a la situació epidemiològica.